La idea d'organitzar aquesta jornada participativa, de fet és un procés participatiu, per definir el model territorial d'assistència que volem a la Gerència d'Atenció Primària de Barcelona Ciutat, va néixer en un primer moment el 2015 a partir d'un treball que vam fer de participació dels directius dels equips d'atenció primària. Aquella informació ens va servir en aquell moment per organitzar-nos i transformar-nos en una organització més transversal, treballant per processos transversals, i això ha anat evolucionant fins al 2017, fins a l'actualitat, en la qual hem decidit fer un pas més enllà i obrir aquesta participació que estava inicialment només constituïda per l'opinió dels directius, obrir-la a la ciutadania i als professionals, a la totalitat dels professionals de la Gerència de Barcelona Ciutat, els 4.000 professionals que la conformem, perquè a partir de la seva opinió, a partir de la seva participació, poguéssim traslladar aquestes idees a les línies estratègiques de la Gerència de Barcelona Ciutat. El procés participatiu es va iniciar amb l'organització de tres grups focals formats per diferents perfils de pacients dels centres d'atenció primària de Barcelona. La metodologia que vam emprar va ser el Metaplan i es van formular 5 preguntes sobre les seves expectatives i experiències en relació a l'atenció primària. L'objectiu dels grups és posar la participació ciutadana com a eix vertebrador del debat amb els professionals sobre el model assistencial que tots volem. Les conclusions d'aquest procés participatiu les podem agrupar en 6 grans àrees. L'accessibilitat va ocupar bona part del debat. Els participants varen manifestar opinions en relació a l'accés al professional de referència, però també es varen abordar d'altres inquietuds, com serien l'accessibilitat a les proves diagnòstiques, les dificultats d'accés telefònic als centres, així com alguns aspectes lligats a l'accessibilitat física i sensorial dels CAPs de Barcelona. El tracte que reben el valoren positivament, però consideren que també hi ha millores possibles en els àmbits de l'empatia, l'amabilitat i la personalització de l'atenció. La participació en les decisions és també un dels temes que es va abordar en els grups focals. En aquest sentit, els participants aposten per la participació des de totes les seves vessants. La macro, participant en polítiques de salut, la meso, participant en l'organització dels serveis de salut, i destaquen especialment la micro, que és participar en les decisions que tenen a veure amb la seva pròpia salut. La rellevància de la continuïtat assistencial també es va posar de manifest en el debat. La coordinació entre els diferents nivells, així com la compartició d'informació entre els professionals dels àmbits social i sanitari, van ser alguns dels aspectes tractats. La informació també constitueix un bloc en el debat amb els pacients, perquè la consideren insuficient i sovint exclusivament oral. Volen informació rigorosa, amb llenguatge menys tècnic i adaptat a tots els col·lectius, i que a més es complementi en paper. En l'últim eix, en el debat dels grups focals, es va tractar la necessitat de fer els espais dels CAPs més amables, més humans i millor senyalitzats. Finalment, m'agradaria destacar la rellevància d'aquest procés participatiu perquè treballem amb una institució que ofereix serveis de salut a les persones i també a les comunitats, i per això la seva participació activa en el propi disseny del model assistencial és del tot imprescindible. A l'inici de la jornada es va explicar als més de 80 professionals participants els resultats dels grups focals dels pacients. Un cop sabudes les necessitats i les expectatives dels pacients i sent conscients que calia incorporar els requeriments del dia a dia dels professionals, es van configurar 6 grups de treball: integració territorial, atenció als problemes associats, participació dels ciutadans, atenció personalitzada i treball en equip, accessibilitat i millorant el dia a dia. Aquests grups, formats per 12-15 professionals de diferents categories, van treballar al final de la primera jornada i també van tenir una reunió posterior. Els grups tenien 2 conductors i treballaven amb diferents metodologies per respondre a 3 preguntes. Quines coses ens destorben en el nostre dia a dia? Quines coses estem fent però no hauríem de fer?
i quines coses fem i podríem deixar de fer. Cada grup va arribar a unes conclusions i va proposar unes accions que els portaveus dels mateixos us presentarà a continuació. Bé, des del grup d'integració territorial hem estat treballant amb la idea de l'atenció primària com el gestor del procés assistencial i el coordinador amb els diferents nivells assistencials i dispositius, tant sanitaris com socials. Creiem que l'atenció primària és la gent ideal per tenir aquest paper, ja que som els més propers al pacient, tenim una gran confiança i un gran coneixement de tota la seva història, i la coordinació entre els diferents nivells és imprescindible i és molt important que tots en formem part. El nostre grup de treball vam abordar el tema dels problemes associats a la consulta. Considerem que l'atenció primària es caracteritza perquè es fa un abordatge global del pacient des del punt de vista dels problemes personals, familiars, l'entorn social, i això requereix una atenció multidisciplinar que implica a diferents professionals del centre. Considerem que aquests problemes associats són els que humanitzen i enriqueixen en gran part la nostra feina i la fan especial. Creiem important unes idees claus, que serien el canvi de paradigma en quant a l'enfocament que fem amb el ciutadà. Hem d'empoderar el ciutadà que sigui partícip de la seva salut, que s'autoresponsabilitzi i que formi part de les decisions terapèutiques. El professional també ha d'entendre la negativa i la participació d'aquest ciutadà mitjançant fent formació i entenent que la participació ha de ser diferent de com ha sigut fins ara, treballar vers l'educació per la salut des de les escoles i des dels mateixos centres i fer partícip al ciutadà també en l'elaboració de material divulgatiu i educatiu. Nosaltres som el grup número 4 i hem treballat l'atenció personalitzada i el treball en equip. Les idees claus que han sortit d'aquest grup han sigut que hem de tenir una visió holística, biopsicosocial i familiar de la persona per poder donar-li una resposta global a les seves necessitats de salut. Hem de centrar-nos en una escolta en les necessitats percebudes i prioritats de les persones. També hem d'empoderar la persona perquè aquesta es corresponsabilitzi de la seva salut i tingui un paper important en l'hora de la seva cura. Hem de garantir espais físics i virtuals en temps adients, degut a que hem vist que moltes vegades no hi són. Hauríem de fer també més comunicació i coordinació entre tots els professionals i agents implicats en la cura d'aquesta persona i garantir canals de comunicació com traducció i mediació per poder entendre'ns amb persones nouvingudes o amb persones que tenen conceptes diferents culturalment de la salut respecte als conceptes que tenim nosaltres en la nostra cultura. Al grup 5 vam treballar el tema de l'accessibilitat, que era un dels temes que més preocupava la població. Les conclusions més importants a les quals vam arribar són, en primer lloc, que cal fomentar el bon ús del servei, tot educant a la població perquè conegui millor els circuits. En segon lloc, creiem que és molt important augmentar l'ús de les noves tecnologies i de les eines d'atenció no presencial, però sempre tenint en compte que han de tenir un espai reservat a l'agenda per poder-les dur a terme. Seria molt important també poder cobrir totes les absències dels professionals, perquè de vegades generen moltes demores. I per últim, creiem que seria també molt important poder fomentar l'autogestió de l'agenda, tot adaptant la composició de l'agenda a les necessitats de la població. Al grup 6 ens hem plantejat quins són els problemes que més ens destorben en el dia a dia i que es lleven temps per fer coses que hauríem de fer i no podem fer, com ara, per exemple, la burocratització excessiva de la consulta i les interrupcions constants. També hem recollit un conjunt de propostes per a donar una atenció més holística i personalitzada, com poden ser l'autogestió de l'agenda i l'adaptació dels recursos a les necessitats del centre i els horaris. A partir del treball que vam fer els professionals en aquests grups de treball i a partir també del que els ciutadans ens havien explicat, vam estar d'acord, vam concloure que hi ha 6 eixos fonamentals
que serien la base del nostre model assistencial. Aquests eixos són, d'una banda, l'atenció centrada en la persona, d'una altra, la participació ciutadana. En tercer lloc, podríem parlar de la integració dels serveis sanitaris amb la comunitat. En quart lloc, la cura del professional, la millora de tot l'entorn professional. En cinquè lloc, garantir i oferir una continuïtat assistencial de qualitat. I, per últim, la resolució en tot allò que fem i com aportem valor amb la nostra feina i amb el nostre dia a dia. Dintre de totes aquestes línies es van proposar una sèrie d'accions. El llistat total d'aquestes accions contenia unes 100 propostes. D'aquí vam fer una depuració i vam passar a seleccionar aproximadament unes 50 accions. Aquesta priorització la van fer els professionals que van participar en la jornada. En el conjunt de totes aquestes accions les van presentar a continuació a una jornada on hi havien convocats i hi van participar tots els equips directius de la ciutat de Barcelona i també aquells professionals que havien participat en les jornades. L'objecte d'aquesta sessió era comunicar als equips directius i compartir amb ells i debatre quines eren totes aquestes accions que ciutadania i professionals consideraven que havíem de dur a terme per tal de millorar el nostre model assistencial. Alhora, els demanaven col·laboració i implicació, perquè ells haurien de traslladar tota aquesta feina als professionals de tots els equips. Finalment, hem passat i hem elaborat una enquesta que recull totes aquestes accions a tots els professionals de la gerència de Barcelona, per tal que ells donin la seva opinió i ens ajudin a prioritzar totes aquestes accions. Ens vam adonar també que moltes d'aquestes accions o algunes d'aquestes accions estan en marxa, algunes fins i tot han estat realitzades, però sabem també que hi ha molt camí per fer. El compromís de la gerència i dels equips directius és impulsar, promoure i participar activament en el desenvolupament i la realització de totes aquestes accions.